felicitar els alumnes d'infantil. I ara fem la graduació dels alumnes de 5 nens passaran a primària.
dia especial anem a graduar-nos. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Voleu recordar amb nosaltres quan vam començar en Ortega. Vam arribar aquí en 3 anys. Érem molt menuts. La majoria de nosaltres ens quedaven plorant, però a poc hem après a passar-lo bé en el nostre col·le, amb els amics i mestres. Hem tingut moltes mestres, Sandra, Laia, Patricia, de totes hem après moltíssimes i hem fet coses molt divertides. Aquests xiquetes que van arribar aquí sent els menuts avui s'han fet molt majors, encara que el sol